Molt bon dia a tothom. Avui, 8 d'abril de 1995, Benigànim acull la 8a trobada d'escoles en valencià de la Vall d'Albaida. El nostre poble està preparat per a viure una gran festa per la nostra llengua. Un fluixet canviant el dia, una mirada, un somriure. És un instant, un moment, i ja ho veus tot diferent. I el cos se't omple de vida, de cop torna l'alegria. Has remuntat la partida, i allò que et va preocupar, de cop passa a segon pla, i ara despens energia. Benigànim. 25 anys després torna la trobada al nostre poble. Avui, 28 de març, la nostra vila s'omplirà de música i alegria per fer de la Festa de la Llengua de 2020 la més espectacular i genial de totes les viscudes arreu del país. Remuntant la partida, i allò que et va preocupar, de cop passa a segon pla, i ara desprens energia. Canviant el dia, una mirada, un somriure. És un instant, un moment, i ja ho veus tot diferent. I el cos se't omple de vida, de cop torna l'alegria. Has remuntat la partida, i allò que et va preocupar, de cop passa a segon pla, i ara desprens energia. Canviant el dia. No està bé, mala desídia, i el sentiment d'emoció. Fem el valencià, i el sol fa sentir que està bé. Para, para. La partida, i allò que et va preocupar, des com passa a segon pla, i ara despens energia. Diferent, i el cos se't omple de vida, de cop torna l'alegria.